Bola de Drac Z, Budokai Tenkaichi 3, edició en català. És veritat! Bola de Drac Z, Budokai Tenkaichi 3, edició en català. Deixa, Sangoan, escolta, qui et va ensenyar arts marcials? Bola de Drac Z, Budokai Tenkaichi 3, edició en català. Bola de Drac Z, Budokai Tenkaichi 3, edició en català. 勝つのは俺だ。 Bola de Drac Z, Budokai Tenkaichi 3, edició en català. 兄ちゃん、かっこいいだろ？ Bola de Drac Z, Budokai Tenkaichi 3.